Valens és una marca d'ulleres de fusta que les fan en exclusiva a Barcelona i totes fetes a mà per joves artesans. Som un equip molt jove. La idea i el concepte de Palens neix a partir d'un viatge que faig a l'Índia amb motxilla, on m'adono que hi ha ulleres de pasta i imitació fusta, i en aquell moment penso que podria ser una bona idea, que no existia, el fer una ullera completament de fusta natural, feta a mà i feta a Barcelona. La idea Palens de fer unes ulleres de fusta, la veritat és que ha tingut molt d'èxit, més del que jo m'esperava. Vaig començar al Gats de Casa amb la idea de fer algunes ulleres al mes i treure'm un sobresou mentre estudiava Educació Social, i la veritat és que actualment estem ja a un local bastant gran, som 18 persones treballant, aleshores hem arribat molt lluny, hem fet molta marca i estem venent a uns 150 punts de venda a nivell nacional i estem a uns altres 150 punts de venda a nivell internacional. El concepte Palens és cert que és molt innovador, però perquè és una ullera que està feta a mà, totes són diferents. És cert que no hem inventat res nou, l'únic que a una ullera l'hem aplicat fusta. Però a la mateixa vegada la gràcia de l'ullera és que hem tornat una mica a tornar enrere. No és un producte industrial, perquè totes estan fetes a mà i totes són diferents. Aleshores és una mica més clar, amb lo innovador, lo nou, lo diferent, aquest concepte tan diferent, amb una mica tornar al passat en quant a l'hora de produir. Per mi, l'aspecte clau de tirar un projecte endavant o de ser emprenedor són les ganes de lluitar el teu dia a dia. Sense aquestes ganes de tirar endavant un projecte amb motivació i il·lusió, no faràs res. Tingues en compte que no sempre els diners venen. Els primers mesos o anys pot ser un projecte, no és una empresa consolidada, per tant, l'únic que et fa treballar cada dia moltes hores, inclús cap de setmana, són les ganes i la il·lusió.